Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta vegada el que us porto és un bolso japonès. Veieu? Jo l'havia vist en petitet, però m'agrada molt més en gran perquè crec que és més útil. És així, es passa l'ansa llarga per l'ansa petita i llavors es tanca, i queda en modo de bosseta i llavors això es passa per l'ombro. Es pot fer petit i serveix per anar a casaments. El que passa és que aquesta versió és més útil per portar-la al dia a dia. Feu-lo de la mida que us agradi, jo us dono el patró de la mida gran. Llavors és reversible, es pot estar d'una banda o podeu fer amb dues robes diferents. Llavors us quedarà exactament igual, d'un costat que de l'altre. No he fet butxaques ni res perquè es pugui fer reversible, però vosaltres podeu posar dues butxaques, una a cada costat de la seva roba, com us agradi més. Vinga, comencem. Agafeu el patró i marqueu-lo. Recordeu posar les robes encarades, 2 i 2. No us oblideu de marcar els piquets. Subjecteu-ho amb agulles i talleu. Veieu com tinc 4 robes, 2 d'un estampat i 2 de l'altre, encarats. El primer que farem serà cosir les pinces, n'hi han 8. Veieu com ens han quedat les pinces? El que jo faig és agafar aquest costat perquè m'agrada més la combinació de colors. Ara el que farem serà encarar les dues robes del mateix color i cosir de piquet a piquet, però primer ens subjectarem ben bé les pinces perquè coincideixin. Aquesta operació l'haureu de fer 4 vegades. Ara ja podem cosir de piquet a piquet. Feu exactament el mateix en l'altre estampat. Cosir de piquet a piquet, tot al voltant. Ara el que farem serà cosir la part de dalt, que són les puntes de les anses, i n'hi ha 4, 2 d'un color i 2 de l'altre. Ajudant-vos de la ungla planem la costura i si no ho planxeu. Ara el que farem
serà subjectar les dues robes que són diferents i cosir tot al voltant de l'escot central. Veieu? Ara que ja ho tenim subjecte, cosirem tot l'escot interior. Veieu? Ara ja tenim cosida tota la part central d'un costat i de l'altre. Ara el que ens falta és cosir les altres dues parts de l'ansa. Ajudant-vos d'unes tisores, feu piquets tot al voltant de les zones corbes. La manera de comprovar-ho és que quan ho estireu us quedi recte. Pel tros que us queda per cosir d'una de les anses, doneu-li la volta. Ara ve la part complicada, perquè el que heu de fer és cosir la part interior de l'ansa girant-la des de la part exterior. Fixeu-vos bé com ho faig. Col·loqueu una agulla costura amb costura, que us quedi exacta. Comproveu que us quedi l'agulla exacta d'un costat i de l'altre, així les costures quedaran alineades. Ara que tenim una de les costures marcades, col·locarem agulles fins l'altra meitat, a l'ombro. Penseu que només cosirem la meitat i després us explicaré com farem l'altra meitat d'aquesta rodona. Ara cosirem d'una costura a l'altra, que és mitja cisa. Aquest sistema és el mateix que s'utilitza per cosir les cises d'un vestit de tirants. Fixeu-vos bé perquè us servirà aprendre-ho. La petita és la més complicada, però és el mateix sistema, la petita que la gran. Comenceu per una costura i ajudant-vos aneu estirant fins que feu tota la volta. Si
Si us fixeu, és el mateix sistema de cosir els coleteros. Ja us vaig explicar què era el sistema de cosir les coses rodones. Veieu com us ha de quedar? Ara anem a fer l'ansa llarga. Ajuntarem costura amb costura, fixeu-vos bé com ho faig. Començaré posant-me només les primeres agulles, perquè com que és una tira llarga de 7 cm només d'amplada, no és fàcil col·locar les agulles. Penseu que la idea és anar cosint tot el cercle, anant estirant i cosint a la vegada. Posant les robes planetes us sortirà, amb paciència. Fixeu-vos bé com ho faig jo. Anirem cosint i estirant, igual com fèiem amb el coletero. Fixeu-vos bé, cosirem un trosset, anirem estirant. Si us hi fixeu, a dintre hi ha tota la roba de l'altra part del tirant. Per això aneu estirant i anant fent amb molt de cuidadet el repunt. Com que aquesta banda és molt llarga, aneu posant-ho bé i estirant i anant cosint. Recordeu que al final heu de deixar uns 3 dits d'amplada descosits per poder-lo girar. Si us hi fixeu, amb cuidadet anirem estirant i ens quedarà l'ansa totalment cosida, menys un trosset, que és l'obertura per on te l'hem girat, que ens servirà després per subjectar-ho amb agulles i passar-hi un repunt i ens quedarà tancat. Ajudant-vos d'unes agulles, tanqueu l'obertura.
Planxeu amb molt de cuidadet perquè us quedi el canto just per just. Veieu? Ara el que ens falta és passar un repunt tot al voltant. Ja tenim el bolso fet. És reversible. Podeu posar-ho d'un costat o de l'altre. Veieu? Però a mi m'agrada més de l'altre costat. Us ensenyaré com funciona. Passarem l'ansa gran per dins de l'ansa petita. Veieu? Quan estigui ple, quedarà així de xulo. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Si ho feu, etiqueteu-nos. I no us oblideu de donar una ullada a la nostra pàgina web.